Les festes majors a Catalunya. Maria Josepa Massanés. Bons comparets, les vostres festes molt verament plauen el cor. Elles són grates recordança dels francs costums d'un temps millor. Elles atrauen, elles ajunten, benvinguts com a germans, els qui per sort i per nissaga o per instint són catalans. Elles amb pura senzillesa i patriarcal fraternitat igualment donen franc hostatge al proletari que al magnat i a la donzella forastera que cerca va garrit aimant, com els fadrins que amb gentilesa van d'arts d'amor al cors tirant. Quants amb menyspreu o befa miren nostres anyals festius aplecs, o no han nascut en esta terra o tenen cors com buscalls secs. Puix molt complau i regocitja veure gosar la joventut, lo qui amb rancúnia el jovent mira, trista tindrà la senectut. Flor de la vida, jovenesa, tu ets l'esperança i goig del món. Sents ton bullici i ta cridòria, de la bellesa als jorns. Què són? Enfilall d'hores neguitoses, feixos de mals i sofriments. Disfruteu, doncs, amb bona estesa, d'eixos gradosos passatemps. Cobra, qui molt tot l'any treballa, en eix descans del nou vigor. Fins son record el vell reanima en cada anyal festa major. També, amics meus, en la vellúria, eix temps feliç recordareu i tal vegada ma memòria algun sospir consagrareu. Ja no existeix, direu, l'anciana, la popular cantora humil, la que senzilla ens inculcava rica moral en pobre estil. La que mirava aquestes festes dels temps passats, records llunyans, que amb sant respecte servadeuen quan tinguen sang de catalans.